Ja portem 4 setmanes de confinament, que se n'esperen 2 més. I ara que miro enrere aquests dies que hem passat a casa teletreballant, me n'adono que una de les tasques que és més fàcil de fer a casa i que la tenim molt ben preparada pel teletreball és la gestió, l'edició de les revistes científiques del museu. De fet, és un procés que pràcticament està tot ell traslladat al món digital. Què fem per editar revistes científiques? Insisteixo en el sentit de que hi ha un procés de validació particular, validació dels articles que es publiquen. Primer rebem els manuscrits per part dels autors i el que fa l'editor de cada revista, en aquest cas l'editor en cap, i jo sóc d'una revista que es diu Arxius de Miscel·lània Zoològica, el que fem és comprovar que l'article correspon a la temàtica, a les intencions, al sentit de la revista, comprovar que hi ha una mínima qualitat dels continguts i de l'estil amb el que s'expressa i decidir que segueix endavant o ja el rebutgem directament. Si segueix endavant, triem l'editor, una persona dins del Consell Editorial que farà el seguiment d'aquest article. Pot donar-se una situació intermèdia, i és que l'article tingui qualitat, tingui continguts interessants, però que no encerti amb l'estil de la projecció de la revista i, per tant, pugui ser que li demanem als autors ja uns primers canvis en independència de que finalment aquest article continuï sent considerat per avaluar. Com avaluem? L'editor al que li correspon l'article fa una valoració, una reflexió sobre el mateix i decideix quins editors o quins experts externs acaben de donar els informes necessaris per tenir una informació més objectiva sobre aquesta valoració. Un cop es reben els informes externs, aquests avaluadors, l'editor, aquest editor que tutela l'article en concret, considera les informacions que rep i pren la decisió d'acceptar l'article tal com raja, perquè els informes són molt favorables, demanar rectificacions, comprovacions, petites correccions que siguin necessàries perquè l'article acabi sent publicat, o demanar-ne unes de majors, en la qual cosa aquestes correccions significa que si no es compleixen per part dels autors, aquell article no es publicarà. Si finalment passa aquest control d'avaluadors, l'article ja està en condicions de passar a la correcció estilística i finalment a la maquetació i a la seva publicació en la forma definitiva. En tots aquests processos hi ha una dinàmica de treball que, en el cas de les revistes del museu, i em plau dir-ho, tenim la fortuna de que hi ha una persona que és l'ànima d'aquest circuit, que es diu Montserrat Ferrer. Tots aquest circuit, aquests passos que seguim, es poden fer des de casa, des de qualsevol racó del món. Per això les revistes del museu, les revistes de caràcter científic, continuen amb la seva projecció habitual i la seva dinàmica habitual, sense cap mena d'interrupció. Només en el cas en què hi hagi alguna revista que, a més de la seva publicació digital, té la publicació en paper, en aquests moments tindrà alguna dificultat o una espera per poder fer el llançament en paper. Però la publicació electrònica, evidentment, quedarà igualment garantida. Aquests dies pensava en que continuem editant revistes i alhora me n'he donat que en el món de la investigació i bàsicament, com es pot esperar, en el món de la recerca invertida, destinada al coneixement d'aquest virus, el SARS-CoV-2, que provoca la Covid-19 i que alhora està impactant en la nostra societat, la recerca ha fet un pas endavant, un pas decidit a solidaritzar-se, a coordinar-se, i les editorials que publiquen articles científics han donat peu a que hi hagi un cert relaxament, una paraula que s'utilitza molt aquests dies, en els controls d'avaluació per tal de poder facilitar la màxima difusió i la màxima rapidesa en la distribució d'aquest coneixement científic. Per això s'ha parlat, o es parla sovint, de que algunes notícies dels mitjans treuen com a font d'informació articles que estan en preprint o que estan arxivats en repositoris d'articles
científics, no exactament en revistes. Això significa que aquests articles, amb el que he explicat abans, aquests articles estan en la seva fase inicial, és a dir, els autors els han deixat per bons, consideren que tenen qualitat, però encara no han sofert l'avaluació externa definitiva. És possible, doncs, que aquell mateix article que ha llegit en aquestes condicions inicials pugui rebre algunes modificacions en el moment de que sigui la publicació final la que distribueixi aquests continguts. Per què aquests dies s'està donant tanta importància als preprints? Per lo que deia, perquè cal accelerar el procés de difusió d'aquestes dades. En condicions normals això també es feia i continuarà fent-se perquè hi ha una voluntat de transparentar, de facilitar la comunicació, de manera que fins i tot els autors amb la millor voluntat pensen que fent difusió dels seus treballs en els estadis inicials poden captar l'atenció d'algú que fins i tot indiqui deficiències o aspectes a millorar que en definitiva portaran a que la versió final sigui millor. Aquesta és la voluntat dels preprints, és una prepresentació a l'espera de que segueixi tot el procés, accelerant, doncs, com dèiem, la difusió de dades, cosa que ara és realment imprescindible. I un altre aspecte que es parla sovint aquests dies és de dades, la publicació de dades. Els articles, evidentment, es construeixen a partir de dades, a partir d'informació gestionada, interpretada pels propis autors, i d'un temps ençà hi ha un moviment potent que és el de que en diem open data o dades obertes, que vindria a ser, en el cas de les revistes, un component que siguin de lliure accés, però no només amb això, sinó que fins i tot les dades originals, les dades en cru, aquelles que són el resultat de l'expressió dels aparells, dels experiments, totes aquelles dades originals que permeten que després es publiquin en forma d'article, que aquelles dades també siguin accessibles. Aquesta és una qüestió important perquè fa pensar que aquelles dades que han estat consumides per un sol article no necessàriament poden esgotar la seva vida útil en aquest article, sinó que poden ser útils també per a altres investigadors. I en aquest sentit, les revistes procurem, i ho diem perquè les del museu hi participem, també en aquest moviment, procurem que l'article comporti la presentació de les figures, dels resultats, de les expressions i interpretacions dels autors, però que alhora arrosseguin també la publicació de les dades originals. Si només presentem una taula de resultats, un altre investigador o investigadora pot pensar això em convenia tenir-ho a mà per poder fer les meves valoracions a partir d'altres projectes, altres hipòtesis, no necessàriament amb la voluntat d'esmenar aquell article, que també podria ser possible. Aquesta és una de les raons també del ser i del sentit del mètode científic, però fins i tot per poder-ne reutilitzar aquelles dades per a altres investigacions. Per tant, unes mateixes dades podrien servir per més d'una recerca. Per tant, hem parlat de preprints, hem parlat de la reutilització de les dades. Jo penso que en aquest sentit el museu, en aquest últim de les dades, de la gestió de dades, el museu és una institució científica que podria ajudar molt a l'alfabetització general de les persones sobre l'ús i el sentit de les dades. Aquests dies estem atormentats per dades que es presenten d'una manera o d'una altra, amb certa incoherència, amb certa falta de contextualització, i bo serà que des del museu poguéssim ajudar també en el futur a prendre'ns aquesta assignatura pendent de la societat, i és que sigui conscient de quines dades es generen, com es consumeixen i quina responsabilitat en tenim tots respecte d'elles. Que ho passeu molt bé. Adéu.